I ara té la paraula el pare Bernabé, monjo de Montserrat, també missioner de la Misericòrdia. Ell ens parlarà més de la seva experiència que ha plasmat en un llibre, que és un dels llibres que donem com a obsequi a tots els participants en aquest acte. Bona tarda. Diuen que Vivaldi, que era sacerdot, quan li venia la inspiració, deixava l'altar i anava a compondre i després continuava la missa. A mi també, com deia mossèn Baburés, tots som febles, pecadors, dèbils, limitats, les grans inspiracions també em venen durant la missa. I aleshores el meu esforç és, com que no puc fer com Vivaldi, ni m'agradaria fer-ho, doncs és fer abstracció i pensar-hi un altre moment. Per tant, el fet d'escriure un llibret titulat Dietari d'un missioner de la Misericòrdia em va venir durant la missa. I a més hi em va venir el títol abans de pensar el contingut. D'entrada dic que aquest meu escrit, editat en català i en castellà per gentilesa del CPL, no és l'única ni la principal aportació de la casa a l'any de la Misericòrdia, perquè tots coneixeu com se n'han fet ressò les seves revistes, Fase, Liturgia Espiritualidad i els fullets de missa dominical. I d'altra banda, el mateix CPL ha publicat l'edició catalana de la sèrie de quadernets promoguts. No m'agrada dir quadernets perquè són de molta qualitat, i molt especialment el del doctor Salvador Pia. Quaderns promoguts pel Pontifici Consell per a la Nova Evangelització, entre el qual escolta el de mossèn Pia que s'us ha repartit. La forma de dietari que té el meu llibret és un recurs literari per a poder exposar reflexions sobre la virtut de la misericòrdia i l'oportunitat de l'any jubilar. En certa manera, tot el que ha dit mossèn Joan Baburés ho he retrobat perquè, en altres paraules, també és una mica el que explico un servidor. La notació en aquest llibret de breus apunts sense un aparent ordre lògic m'ha estat una fórmula fàcil per descriure tot el que em suggeria aquest any tan particular. Establir una successió cronològica en comptes d'un ordre lògic o sistemàtic en el tema de la misericòrdia té l'avantatge que permet barrejar les consideracions doctrinals amb l'opinió personal sobre els esdeveniments ocorreguts en les respectives dates. Efectivament, el dietari es va desplegant al ritme que marca l'any litúrgic. Això permet parlar de la misericòrdia a partir dels textos que conformen la litúrgia de l'Església, alternant-los amb la descripció tant dels fets universals d'aquest any de la misericòrdia com dels d'àmbit més local. El dietari s'obre el dia que em comuniquen que em designen missioner de la misericòrdia. A cada bisbat ho han fet d'una manera diferent. En el llibre ja explico, però ara potser ho explico més clar i català. El Pontifici Consell per a la Nova Evangelització, que té la responsabilitat d'organitzar l'any sant, com que el Sant Pare va dir això, enviaré missioners de la misericòrdia, que primer no se sabia ben bé què serien. Jo em pensava que el papa fundaria una congregació religiosa aprofitant el ganxo que té. És a dir, aquests anys ell ha donat una certa doctrina i ha usat un vocabulari que si fossin en temps de Sant Antoni Maria Claret, que al capdavall va fer això, doncs reuniria 3 o 4 capellans i els enviaria en missió. La cosa no va ser així, sinó que a cada lloc s'ha organitzat com s'ha cregut convenient. Sembla que segur que al començament el Pontifici per al Consell per a l'Evangelització va enviar en algunes diòcesis els noms d'alguns sacerdots que coneixia, és el cas de mossèn Pier, com a missioners. Però es veu que en alguns llocs de les Espanyes alguns d'aquests noms no eren persona grata als bisbes
I aleshores es veu que en una conferència episcopal espanyola, potser entre passadissos, però se'n va parlar d'això. Diu, i ara de Roma ens envien unes llistes de sacerdots que potser no ens acaben de fer el pes. Aleshores va ser quan els bisbes catalans, aprofitant que ells tenien una reunió, van dir no, que cada bisbe en designi un o dos o tres i l'arquebisbe de Tarragona reculli els noms i els enviï a Roma. I aleshores va arribar la confirmació de Roma que tots els 23 o 24 de nivell de Catalunya doncs, estàvem aprovats per fer això. En el cas del bisbat de Sant Feliu, que és el meu, és el lloc on es va pensar que tots tres no fóssim sacerdots seculars, sinó religiosos, perquè se suposa que els sacerdots de parròquia tenen els diumenges més ocupats i en canvi els religiosos hi pot haver més flexibilitat. La qüestió que el bisbat en van triar dos i com fan en altres coses del bisbat de Sant Feliu i que hi hagi un monjo de Montserrat. I el pare abat em va dir veure si em volia ser i naturalment li vaig dir que sí. He dit, doncs, que el dietari s'obre el dia que em comuniquen que em designen missioner de la misericòrdia i s'acaba el dia de Pasqua d'enguany. Això doncs, ha permès que hi hagués un temps suficient perquè es pogués editar el llibre i que el llibre surti abans de l'acabament de l'any sant. Dels fets eclesials d'àmbit universal, en el llibre m'entretinc a parlar sobretot de dos. La inauguració de l'any jubilar a Roma i a les esglésies locals. El dia que es va obrir la Porta Santa de Sant Pere, doncs la vaig veure per la tele, però a més hi va haver un dia que em vaig poder veure tres d'obertures, la del Latrà, que va fer el Sant Pare, la de Sant Feliu al vespre on vaig anar i al matí la de Montserrat. I l'altre fet que m'entretinc a parlar, d'àmbit també universal, és l'enviament per part del Sant Pare dels Missioners que tingué lloc el dimecres de Cendra, precedit d'una audiència especial. Aquests fets són com una mena de crònica, fet això sí, des del meu punt de vista molt particular. D'esdeveniments merament locals que han passat durant aquests mesos, comento, sense sortir del marc de la misericòrdia, fets com ara el nomenament de l'arquebisbe de Barcelona, la benedicció del nou abat de Poblet, la mort de mossèn Ballarín, que jo crec que, com el cardenal Danielú, en molts anys va tocar perifèries existencials, o bé un reportatge de Villanueva en què ens preguntaven a 8 missioners de l'àmbit espanyol que triéssim cadascun una frase i la comentéssim. En el llibre hi ha també reflexions sobre el sentit de l'any jubilar, sense excloure la sorpresa d'haver estat convocats nosaltres, vull dir tota l'Església, a un any, diguem-ne, ideològic, en contrast amb la tradició, com ja ha dit mossèn Bavorés, de promulgar anys sants únicament en referència a la data convencional del naixement de Jesucrist o a la de la redempció. No hi manquen en el llibre reflexions sobre el contingut de la bulla de promulgació, Misericòrdia Vultus, així com sobre la novetat, és un detall a tenir en compte, de no haver confiat l'organització de l'any sant a la penitenciaria apostòlica, sinó al Consell per a la Nova Evangelització, amb tot el que això significa de deixar a la penombra les indulgències en plural i accentuar la dimensió evangelitzadora que ha de tenir la misericòrdia en la nostra societat. No amago tampoc la poca simpatia que la paraula misericòrdia havia conegut anys enrere, quan en els nostres llibres litúrgics l'excloïen sistemàticament en els textos bíblics, o encara abans, quan el Sant Ofici, o sigui el precedent
del que ara en diem Congregació de la Fe, prohibir la devoció a la Divina Misericòrdia fomentada per l'ara Santa Faustina Kowalska, tal com podem llegir en el butlletí diocesà tarragoní de l'època, que publica la nota del Sant Ofici prohibint la devoció a la Divina Misericòrdia. En canvi, m'agrada subratllar que la virtut cristiana de la misericòrdia té un gran abast social, perquè és la que fa sortir de l'estricta justícia de l'ull per ull i dent per dent. Però, com acabo d'esmentar, la misericòrdia és una virtut cristiana i ha de tenir el seu lloc en l'espiritualitat. De fet, el papa Francesc titula el seu cèlebre llibre d'entrevistes, un llibret d'altra banda molt inflat tipogràficament, però el contingut és bastant breu, però el titula El nom de Déu és misericòrdia. I realment és així quan ens apropem a la Bíblia. L'any de la misericòrdia ha estat un kairos, o sigui, un temps favorable, per redescobrir aquesta dimensió de la revelació de Déu tal com la trobem en l'Escriptura. Hem pogut superar, doncs, i m'ha agradat insistir-hi en el dietari, la visió unilateral que contraposaria el Déu justicier de l'Antic Testament amb el Déu misericordiós del Nou Testament. D'altra banda, l'esqueiença de l'any jubilar amb la lectura a la missa dominical de l'Evangeli segons Sant Lluc ha tingut com mai a l'abast dels fidels les paràboles de la misericòrdia que també m'entretinc a comentar en el dietari. Les referències a locucions del papa estan escampades a totes les pàgines, però també m'ha agradat quan ha convingut citar textos de clàssics com Sant Ambròs, Sant Bernat, Sant Lleó o la doctrina de Sant Tomàs d'Aquino sobre el tema. Però no són només els textos allò que ens pot il·lustrar, sinó també l'art. M'ha plagut fer una descripció del cèlebre quadre de Rembrandt sobre el retorn del fill pròdig, que durant aquest any l'hem vist il·lustrant portades de llibres i cartells. Això sí. Sí. Però també altres obres d'art menys conegudes, com la tela de Caravaggio sobre les obres de misericòrdia corporals. I així mateix també m'he entretingut a descriure el logo de l'any jubilar en el context de la producció del pare Rubnik i del seu Centro Aletti. En consonància amb la solapa del llibre que em presenta també com a expert en litúrgia, no m'he estat d'assenyalar realitzacions oficials del postconcili que potser han perjudicat la mateixa litúrgia. He fet esment de l'al·lèrgia a la paraula misericòrdia a casa nostra i a l'estranger. Ahir vaig tenir una intuïció i se'm va confirmar que la paraula caritat també era una paraula que habitaven els llibres litúrgics, almenys els leccionaris bíblics, fets ara fa 50 anys. Vaig mirar, que ara és fàcil comprovar-ho, quantes vegades a la BCI, la Bíblia interconfessional catalana, surt la paraula caritat. Doncs surt unes 7 o 8 vegades en sentit d'obres de caritat, fer caritat, per exemple, en el llibre de Tobit. Però, com a virtut, només surt una sola vegada a la segona carta de Pere. Sempre són sinònims, amor, sobretot amor. Tots recordareu, i sobretot els capellans que feu casaments, que jo també en faig, el cèlebre capítol 13 de la primera Corintis, allò de dir la caritat és això, la caritat és allò, doncs diu el qui estima és això, el qui estima, etc. També diria que la paraula caritat aquests dies ens l'ha fet redescobrir i l'ha usat sense cap mena d'escrúpol la Pilar Rahola en la presentació del diumenge del Dòmun que va fer a la Sagrada Família encara no fa una setmana. Ella parla de la paraula caritat amb una naturalitat en què a vegades a nosaltres, almenys temps enrere, ens feia por d'usar. Bé, un altre exemple també que a vegades potser com s'ha portat la reforma litúrgica
ha donat peu a un mal ús, l'abús de l'absolució col·lectiva jo crec que té l'origen en el puritanisme d'haver inclòs els textos d'aquesta celebració que ja existia, excepcional, en el mateix ritual de la penitència a l'abast de tothom. També faig notar que les festivitats de la Trinitat i del Corpus fan inexistent el diumenge novè de durant l'any. I per aquesta raó, precisament en aquest any jubilar en què llegim Sant Lluc, ens hem vist privats de sentir la proclamació de la recomanació evangèlica «Sigueu misericordiosos com ho és el Pare», que és el lema d'aquest any extraordinari. Aquestes i altres minúcies poden fer l'efecte que hi ha molt material de poca transcendència en el llibret, però personalment agraeixo l'honor de ser inclòs a la col·lecció Emaús. Ara, atès que se m'ha demanat unes breus paraules sobre el llibre que us he distribuït, m'ha semblat que podia subratllar aquells elements que ajudarien a llegir-lo. Demano disculpes per la fina ironia que algunes pàgines reflecteixen. És simplement una llicència per a fer-ne més agradable a la lectura. Crec, però, que no desvirtuen la serietat del tema que justifica l'any sant. Tant de bo que la pregunta que tots ens fem sobre què en quedarà d'aquest any trobi resposta no en una simple moda verbal del 2016, sinó en un temps favorable per a la generació present que ha de continuar aprofundint el misericordiosos com el Pare. Gràcies.